Avui farem uns medallons de carbassó i mató al forn. Queden boníssims. Necessitarem 2 carbassons mitjans, una ceba mitjana, un ou, 30 grams de formatge ratllat, 200 grams de mató ben escorregut, una miqueta de pa ratllat i sal, oli i pebre al gust. Començarem ratllant els carbassons i la ceba amb un ratllador pel cantó gruixut. Posarem una miqueta de sal i els deixarem escórrer uns 20 minuts. Els posarem al foc amb una miqueta d'oli i ho courem a foc viu durant uns 5 minuts. Deixem refredar una mica i afegim l'ou, el formatge i el mató. Anirem afegint després pa ratllat fins que aquesta pasta ens quedi amb la consistència suficient per fer-ne els medallons. Preparem els medallons, els passem per pa ratllat i els col·loquem en una safata que pugui anar al forn. Els posem al forn a 180 graus, ventilat durant uns 15 minuts, fins que estiguin torradets. El temps depèn bastant de la mida que haguem fet aquests medallons i de la potència del nostre forn, i també una miqueta de gust personal. Els hi donem la volta i posem un rajolinet d'oli i continuem coent uns 10-15 minutets més. Els servirem acompanyats d'una bona amanida o de salsa de tomàquet, o de la que més ens agradi. Bon profit i no t'oblidis de subscriure't al nostre canal. Fins aviat!